Tenim 8 línies estratègiques més enllà de la comunitat circulant, per entendre'ns, i una d'aquestes línies estratègiques que creiem que és clau, que és base, és la recuperació de plantes silvestres comestibles i sobretot de varietats agrícoles tradicionals. Les plantes silvestres comestibles tenen una casuística molt diferent de les varietats agrícoles tradicionals. Una planta silvestre comestible, el que s'ha perdut és el coneixement i l'ús, però la planta, l'espècie, on que és silvestre i creix de forma espontània, no s'ha perdut. No, esperem que no es perdi mai una ortiga, un colitx, una verdolaga, una malva, perquè com pot ser que tinguem tot aquest patrimoni i no l'estiguem fent servir, no? Una línia de treball important que hem iniciat és fer prospeccions etnobotàniques a llocs claus del territori, però què ens passava fins ara? Quan anava a fer entrevistes, prospeccions etnobotàniques amb una persona gran, ens parlava doncs, de la poma del ciri, de la figuera sajola, de la pera manyaga, de la pruna culla de mico, del codony d'olor, i què fèiem amb aquestes varietats de llenyoses? Doncs no en podíem fer res. No existeixen, a diferència de bancs de llavors, arreu del territori, espais, arborètums, en els quals les varietats de fruiters d'aquell territori, de llenyoses d'aquell territori, s'hagin conservat. Per tant, de què es tracta aquest projecte de la Catalunya Central, juntament amb la col·laboració d'altres actors, el Tomàs Llop, la gent de Mas les Vinyes, la gent de Balanotres, diferents actors, crear aquest arborètum que pugui ser un lloc on conservar aquestes varietats tradicionals de Catalunya Central en sentit més o menys ampli, on es poder fer promoció d'aquestes varietats, poder arribar a comercialitzar estaques d'aquestes varietats i també poder fer un maneig molt basat en agricultura regenerativa. Això seria interessant que s'extengués i que passés també en altres llocs del territori, que sortissin altres iniciatives arreu de les comarques catalanes, no?, per fer aquests arborètums i anar conservant aquest patrimoni fitogenètic de llenyoses que calculem que tenim menys del 10% conservat. Per intentar generar una economia rural digna, per descarbonitzar l'agricultura i l'economia, per ser més resilients al canvi climàtic, per ser menys dependents del mercat global, no? El debat del model productiu, del model de desenvolupament, estigui cada cop més al centre i nosaltres contribuir des d'aquesta petita parcel·la, com molts altres projectes, no?, com poden ser els corremarges, com poden ser l'ERA, com pot ser les refardes, doncs, de transformar tot el que seria el model agrari i alimentari des d'un paradigma agroecològic.